L'innovador envàs Bag-in-Box d'Emili Humbert permet un perfecte envasament al buit, impedint l'entrada d'oxigen i de llum, factors que incideixen directament a l'oxidació de l'oli. És còmode i fàcil d'utilitzar. Estireu la solapa i arrenqueu només la part rodona. Traieu l'aixeta de l'interior i encaixeu-la amb la solapa per fixar-la. Arrenqueu l'anell de fixació i estireu la llengüeta. Un cop tingueu l'aixeta instal·lada, pressioneu el botó superior recolzant-vos en els suports laterals de l'aixeta. I ja podeu gaudir del nostre oli casolí. Un oli fresc, jove, bonic per dins i per fora, amb el seu envàs Bag-in-Box, sostenible i pràctic. Tot un plaer per la salut del consumidor.